Ivan, penses que aquest quadre no és totalment blanc? No, no del tot. Ah, no? I de quin color el veus? De diferents. I veig groc, gris, línies una mica ocres. I aquests colors t'emocionen? Sí, aquests colors m'emocionen. Ivan, eres insignificant, eres un individu tou i sense personalitat. Però per què estàs tan agressiu amb mi? Perquè és un llepaculs, cervell, fascinat pels calés, pel que creu que és la cultura. Cultura sobre la que l'altra banda bosse definitivament. Però tu què et passa? Com pots, Ivan? Davant de mi, Ivan? Davant de tu què? Davant de tu què? Aquests colors m'emocionen, t'agraden, no? I deixa ja de voler tindre raó en tot, home. Com pots dir davant de mi que aquests colors t'emocionen? Perquè és la veritat. La veritat? Aquests colors t'emocionen? Sí, m'emocionen. Aquests colors t'emocionen, Ivan? L'emocionen i té tot el dret! No, no té. Com que no té? No té dret. Que no tinc dret? No. Però per què no té dret? Tu te n'adones que últimament no et trobes massa bé? Jo crec que hauries d'anar al metge. No té dret a dir que aquests colors l'emocionen perquè és fals. Que aquests colors no m'emocionen. No hi ha colors! No es veu! I no t'emocionen.